tot el que diguem per WhatsApp s'utilitzarà per a fer anuncis a Instagram. A qual de vosaltres us ha passat el típic que es diu, que dius una cosa i al moment ja tens, arriba a casa i ja tens l'anunci. Ja vos escolten? Sí que vos escolten, però no funciona ben bé així, és una mica més complicat, us explico. Com hem dit, nosaltres pertanyem a un grup, de persones iguals, home blanc, casat, que té aquests fills i aquests interessos i aquests gustos. Bé, d'aquí, a tot el món, persones com jo, potser n'hi ha 100.000. Diu, no, però jo no soc important. No, tu no ets important, tu ets un número més. Però l'important és els 100.000 que són com a tu, i per tant tu també ets important. Per què això? Perquè d'alguna manera, si aquestes 100.000 persones que són com a jo, si un tant per cent s'adelante i comença a buscar, ara que ve l'estiu, m'adelanto i començo a mirar unes vacancetes a l'Empordà i comencen a buscar unes vacances per l'estiu per Girona, per l'Empordà i així, allò em començaran a aparèixer vídeos de lugares més espectaculars de la Costa Brava, la millor paella de l'Empordà, vídeos que ja existeixen, però saben que parlen d'una cosa, i llavors com si hagués sortit allò diré, ai, podria anar a l'Empordà. I en aquell moment, quan arribaré a l'Instagram, diran Booking, hotel a l'Empordà, i dius, hosti, com pot ser que m'estiguen escoltant tan bèstia? No, no és que t'estan escoltant, és que és la conseqüència lògica de tot un procés d'estudi. Si us ha passat això, enhorabona, ja esteu segmentats, ja saben tot el perfil vostre i per tant ja saben com manipular-vos. Si us trobeu amb algú pel carrer, que us diu, mira, ti, aquest regal és per a tu, és gratis, completament gratis, és per a tu, agafa't. Sí, sí, no cal que em pago res. No sé si l'agafareu o no l'agafareu, però segur que desconfiareu. Per què? Perquè tots partim de la premissa que res és gratis i tot té un preu. I si tu no pagues per un producte, és que el producte ets tu. Menys atenció al que s'està parlant i tinc més dificultat en portar una conversa normal amb una altra persona. Perquè s'està entrenant la microatenció, l'atenció de passar els diferents vídeos que duren molt poc temps. La gent en un o dos segons ja sap si aquell vídeo li interessarà o no. Moltes persones ja estan començant a mirar la tele amb el mòbil a la mà, perquè els necessita el cervell, necessita anar desconnectant com ho està fent últimament, anar desconnectant. I després de mirar la sèrie, mentre mira la sèrie, mira el mòbil, mira el Twitter, i si va mirant la sèrie, va mirant Twitter, i d'aquesta manera manté el cervell ocupat, perquè ja hi ha aquest entrenament de sobreestimulació, una microatenció dirigida. Mai s'havia donat tant assetjament com fins ara amb les xarxes socials. I és perquè cada vegada els joves comenten i publiquen qualsevol contingut sense tindre en compte res del que pensa l'altra persona. Descarregues la teua ira en un comentari i l'altre que s'espavila. I això està provocant moltes depressions i comencem a parlar una miqueta, que de fet s'està sentint, i és el suïcidi. Sembla que no es pugui parlar d'aquesta paraula, però cada vegada s'estan escoltant més casos i hem de parar-hi atenció. De la manipulació. Comencen a mostrar-te tot el que volen mostrar-te. I si tu creus que la Terra és redona perquè ho has comprovat, perquè ho has vist i perquè ho has estudiat i així no pot ser d'altra manera, si comences a rebre vídeos de que la Terra és plana, de que ho estan comprovant amb mètodes que sigo i tothom està pensant igual, menys poc estudiades, menys poc avingudes a més, podrien arribar a pensar pues, que això, que la Terra és plana. El més pervers ve ara, i és que si tu t'agrada un tema en concret i sempre mires aquell tema, de sobte comences a saber que t'apareixen vídeos en contra. ¿Vale? Han descobert que la ira mou més a l'usuari que no pas el que li agrada. D'alguna manera, us ficaré un exemple. Imagina que tu mires vídeos cada dia del Barça, la nova alineació, l'últim partit, les últimes tàctiques que va fer, ¿vale? De sobte començaran a mostrar vídeos d'aquests tertulians, que també són de futbol, i que parlen en contra del Barça. I què faràs tu? Tu el que faràs és, com que no tens el dislike, el que no m'agrada, el que faràs és comentar.
el que faràs és compartir aquest vídeo amb la resta d'amics teus que diran, has vist el que està dient, però és que això és una passada, però com s'atreveixen a dir tal cosa? I d'aquesta manera el que estan fent és que comparteixos, que facis comentaris, que estigues treballant per amb ells. Saben quan te despertes, quan te'n vas a dormir perquè tanques el mòbil. Saben quan te despertes perquè tens l'alarma. Saben tot el que fem. Saben quan vas a treballar. I saben que quan estàs concentrat és quan t'han d'enviar les notificacions. Quan tens el mòbil saben si estem al lavabo, si estem caminant, si estem amb un gos, que anem a passejar el gos perquè hi ha com una estirada del gos, vale? Saben si anem a córrer, saben si estem amb autobús perquè hi ha cada parada, saben si anem amb cotxe, ho saben tot. El moviment i la inclinació. Uber, per exemple, va ser denunciada per augmentar el preu dels bitllets d'aquests taxis d'Uber segons el número de bateria que quedava. Amb menys bateria, més preu. El que feia a vegades és vius per mostrar o vius per gaudir. Llavors, molta gent, anem a aquell lloc, quan van de viatge, anem a aquell lloc perquè en aquell lloc és... i allà fa la foto en aquell lloc. O el pare fa un cafè, i el cafè potser no m'agrada el cafè, però com que aquí el fan aquella espumeta que fa un cor, aquí podré fer la foto. Me passen unes 6 hores i 40 minuts davant de les pantalles. Això sense tindre en compte les hores que passen a informàtica o les hores que passen a l'institut davant d'una pantalla. Per tant, si el dia té 24 hores i em passen 8 a classe i 6, que ho números fàcils, m'hi passen 6 davant de les pantalles, m'hi queda 10. Només que n'hagin de dormir 7 o 8 hores, queda un total de 3 hores per a què? Doncs les 3 hores són per a fer deures, per a estudiar, per a menjar, per a moure-vos, per a fer esport, per a estar amb els pares, per a parlar amb els amics, per a viure una mica. Vull dir, no donen els números. A comprendre una miqueta que no és un càstig, sobretot no ho han de veure com un càstig, ho han de veure com un acte de responsabilitat. Per tant, el primer que us diria és que qui apaga el mòbil o apaga la consola és ell o ella. Vale? No ho feu els pares, no ho feu vosaltres. Ells han de ser responsables de l'acte de tancar el mòbil, de ser conscients de l'estona que han passat. Això és bastant important. No veure-ho com un càstig. Dos, establir un temps flexible. Només tens mitja hora. Bueno, a vegades s'ha de comprendre que una conversa es pot allargar una mica. S'ha de comprendre que potser una sèrie es pot allargar una mica. És com si a vosaltres us diguéssim, vols veure el partit de futbol? Doncs només tens una hora. Home, però el partit de futbol dura més d'una hora. No, només tens una hora. No té molt sentit. Per tant, heu de deixar una mica de flexibilitat, que acabo la campanya, que acabo el que sigui, però quan acabo, ho deixo on està. Això també és important. Són coses molt diferents. Per tant, una altra cosa molt important és vosaltres també heu de fer els deures i heu d'estudiar què és el que fan els vostres fills. Si arriba el cap de setmana i han anat acumulant temps i volen acabar i fer un altre col el cap de setmana, és com si passessis tota la setmana fent dieta i el cap de setmana te menges 4 pizzas. No té cap sentit. ¿Vale? És el mateix. Hauries perdut tot el que has guanyat durant tota la setmana. Eviteu els arracons a tota costa. Si no has jugat, ja no hi jugaràs, ja està, ja ha passat. Mireu d'implicar-la amb altres coses, de sortir tots junts, de fer altres coses perquè no estiguin allà. Els arracons són molt dolents, és com el mal de panxa, no?